Som la Carla Coll i la Camila Tron, creadores de Muito Barullo. Muito Barullo és un documental que ens acompanya a la Camila i a mi a un viatge a Lisboa. Tu creus que tu i jo serem amigues per sempre? Va ser una de les experiències més rares que hem viscut, viscut, perquè 100%. vam dir, vinga, reservem 3 dies de viatge a Lisboa, perquè un d'ells, que va resultar ser el primer, després ens quedaven 2 dies més per recórrer a Lisboa després d'haver deixat el teu ex. Ostres, bueno, realment són d'aquestes coses que et passen una vegada a la vida. Ho espero, la veritat. Espero que sí. No, però jo crec que, bueno, o sigui, per mi va ser com m'està acompanyant una de les persones més importants de la meva vida en un dels moments que, en aquell moment, per la situació de tenir 20 i pocs anys i això, era un dels moments com més importants de la meva vida. I llavors va ser com... ho vaig agrair també. Un punt de premeditació de que volíem fer alguna cosa sí que hi era, perquè el material no el fèiem com en va, jo crec, i sí que és veritat que en un moment de la pel·lícula diem el curt, això ho posarem al curt, o el plot twist del curt, o no sé què diem exactament. I sí que hi havia com una mica aquesta idea de amb això anem de fer alguna cosa, però anem de fer alguna cosa perquè ho vegin els nostres amics o per tenir-ho gravat perquè d'aquí 20 anys ens farà molta gràcia veure'ns en aquesta situació. En cap moment vam pensar que aniria més enllà. Jo vaig trobar la handicam a casa dels meus pares i tu havies de trencar amb el teu ex. Sí. I així va sorgir la pel·lícula. Mudou-se para a nossa rua a mulher que já foi tua. Sí, és que jo feia una mica de voyeur d'aquesta història. Sí. I llavors era lo lògic i lo lògic que va sortir sol era que jo anés gravant i després jo, perquè a mi m'agrada molt muntar i ho vaig muntar, però com una cosa, a més, molt... no sé com explicar-ho, des d'una cosa molt de plaer de fer-ho, pel simple plaer de fer-ho i de fer-ho. Ja està. Però no va haver-hi mai un acord de res. I ho anava fent i m'anava dient, tia, ha passat això, ho estic muntant i de cop posaré això amb això perquè ens lliga molt, perquè, o sigui, això que deia abans de la casualitat, crec que ha passat, o sigui, va passar durant el viatge, en moltes coses que passen a la pel·lícula cada cop. Per mi el moment clau és quan anem a veure l'exposició de Saramago. O sigui, això va ser una casualitat, no està premeditat, és tal com surt a la pel·lícula. I durant el muntatge també van anar passant moltes coses d'aquestes, no? Que ens vam anar trobant coses que de cop ens encaixaven. Sí, és tota una situació surrealista. Tal com s'explica a la pel·li, és com va passar, que és com vam trobar-nos-hi de casualitat. Comprant unes postals de segona mà en un lloc super random, de cop vam trobar una postal que posava Casa dos Vicos i vam dir, ai, què és això? Vam buscar, vull dir, va ser així. I després, quan vam veure el... O sigui, de fet, vam gravar la pantalla i, de fet, jo crec que fins que no ho vam tornar a mirar no vam dir, ostres, però clar, això dialoga moltíssim amb tot el que ha passat, perquè a més Saramago, o sigui, això és un extracte d'un altre documental que es diu José y Pilar, que parla de la relació que tenia Saramago amb la seva dona, que ell és portuguès i ella és, crec que és de Màlaga, no sé. Bueno, ella és portuguès i ella és espanyola i de cop era una... De cop i volta semblava un mirall de, no sé si una història semblant a la teva Manguí o jo què sé, però de cop i volta era com que la situació va sortir, tal com dius, la situació va sortir de la pròpia història nostra i es va expandir en alguna altra cosa més. Provavelmente à espera de que aconteça o milagre de dia alguém ser capaz de dizer o que isso é, efetivamente. Mas não se pode, não se sabe o que é. Hi ha una part de tot aquest material que és super autèntic, perquè no hi ha cap complexitat tècnica, pa lo bueno i pa lo malo. Vull dir, hi ha una part que jo crec que ens agrada molt que sigui així. Sí que és veritat que hi ha hagut moments després que ho hem patit, perquè hi ha moments que de cop i volta diem, ostres, aquest material, vam tenir moments de dubte de dir, això fins a quin punt
Es pot ensenyar, Sí, es té pot com algun ensenyar, valor. o sigui, em semblava fins i tot com una mica un ultratge al noble art del cinema, saps? Però bueno, de cop i volta vam dir, és que no, perquè és nostre, va néixer així i mira... O sigui, creiem que això ben gravat, ben microfonat, amb un equip de 5 persones, encara que fos un equip superpetit de 5-10 persones darrere, no tindria cap sentit. Llavors, jo crec que ho abracem una mica. Para mí, tío. Cuando alguien se divorcia es algo positivo, significa que no estaban bien las cosas y tomar una decisión. Com anar al gimnàs. Quin pal, saps? I que ens fa molt de pal quan hi anem. I després estem a Pilates i bueno, està Però bé. almenys deixes Però les Pilates. endorfines. En el fons, tant el cinema com el teatre volen explicar històries i amb això, en aquest sentit, connectem igual. Després sí que és veritat que no tenim una formació específica. Bueno, jo vaig començar audiovisuals, però ho vaig deixar, vull dir, com que no compta. Però sí que és veritat que sempre ens ha interessat el cinema com a... Sí, com un mitjà més, com nosaltres fem servir molt el teatre i crec que... O sigui, crec que la nostra feina, sobretot amb el món del teatre, i una part de la nostra línia d'investigació sí que es centra molt en exprimir com el format teatral i la presència de l'espectador d'una manera molt clara amb la nostra companyia, i crec que això ens permet jugar una mica amb les nostres ganes d'explicar històries i d'explorar altres coses, però amb un format molt diferent, que potser ens allibera de coses de les quals estem molt més acostumades i com que portem com molta més feina feta, i això de cop és com fresc i diem, hòstia, anem a jugar amb això, que no tenim cap pressió, no hem provat res mai, no? Bueno, no ho sé. I de fet, sí que és veritat que arran de Muito Barullo i de veure el resultat, sí que se'ns han despertat molt les ganes d'explorar més aquest format per explicar històries, perquè en el fons és veritat que el teatre el teatre és un format que et permet explicar-ho d'una manera, però amb el cinema pots fer coses que amb el teatre no pots fer. Sí, i estem descobrint això i ens està agradant. Sí. Quan és una relació amb la que comparteixes tantes coses, al final generes primer una complicitat que et permet fotre't amb una càmera i exposar-te, perquè realment estem molt exposades i des d'un lloc molt quotidià i molt segur, que això ens ve molt de gust seguir explorant-ho, perquè realment venen ganes de parlar de tot amb ella. Sí, i de moltes coses de les que ens passen, perquè ens anem acompanyant, no? Ara al setembre farà 10 anys que ens vam conèixer, ens anem acompanyant. Quan vam gravar aquesta pel·lícula estàvem en un moment vital, ara estem en un altre, ens estan passant altres coses i sempre diem, hòstia, això també ho hauríem d'explicar. Per nosaltres està al da. Bueno, és un somni. Sí, crec que no ens ho acabem de creure, crec que quan estiguem assegudes i de cop comenci la pel·lícula, les dues ens haurem d'agafar la mà i dir, hòstia...